Bé, bona tarda, bon dia, perdó, sisplau. Abans de tot, saludar el senyor Turón i el senyor Ruiz, que avui ens assistiran en el ple, i també, senyor Turón, prendre nota dels excusats, el senyor Josep Maria Coromines, el senyor Josep Fries, el senyor Albert Pinyeira, el senyor Pau Preses, el senyor Joan Martí i el senyor Lluc Salelles. La resta hi som, Sí? Doncs som-hi. Començaríem aquest ple extraordinari del mes d'agost amb els apunts referents en els dictàmens del vicepresident Miquel Noguer, amb el primer, que és l'aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari. Senyor Noguer. Gràcies, senyor president. Bon dia a tots i a totes. El primer punt seria l'aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari de la Diputació de Girona per aquest exercici per valor de 1.368.341 euros amb 90 cèntims, del qual també es financen amb una part del fons de contingència, 638, 621.000 euros per als programes europeus que no s'executaran aquest any i el de més, petits sobrants o petites modificacions que es fan en el mateix. I aquí aquí són una sèrie d'ajuts o de suplements que es donaran, d'ajuts que es donaran a diferents entitats o per diferents conceptes pel mateix import. Moltes gràcies, senyor Noguer. Alguna intervenció sobre aquest punt? Sí? Senyor Fernández. Gràcies, president. Bé, el nostre grup en aquest punt en la comissió informativa va fer reserva de vot. Volem anunciar que votarem a favor d'aquesta proposta. En qualsevol cas, sí que vaig llançar una pregunta a la comissió que no va tenir resposta, perquè hi havia diferents preguntes que vaig fer. Era sobre aquesta partida que suplementen de 20.000 euros Diplocat d'activitats reforç al món local. Ja vaig dir que la Diputació, òbviament, la nostra obligació és donar serveis als ajuntaments, però volia saber exactament amb aquesta partida quines són les activitats que farem de reforç al món local, exactament per què ho destinem, aquests 20.000 euros, i què és el que es farà. D'alguna manera, Diplocat, què farà als ajuntaments en tant que servei en relació a aquesta partida. Per tant, si malgrat això, ja dic que el nostre grup votarà a favor de la proposta. Sí, gràcies, senyor Fernández. Bé, aquesta és una partida que ens vàrem comprometre la resta de diputacions amb una reunió que vàrem mantenir en el Diplocat fa aproximadament mig any, presidida pel president de la Generalitat, i en la qual volíem reforçar el paper de el propi departament. Concrecions ja els hi donarem quan, una vegada fem les aportacions a les diputacions, es vegin què se'ls gasten, però això va ser un acord a quatre bandes perquè només hi havia la Diputació de Barcelona que hi feia aportació i a petició de la pròpia Generalitat les quatre diputacions vàrem acordar amb una part més o menys equitativa de fer aquesta aportació. A nosaltres ens va tocar aquests 20.000 euros i quan tinguem el retorn i els justificants d'aquesta subvenció els hi passarem i tindrem la radiografia fidedigna. Senyor Saiz. Sí, molt bon dia. Bé, en tot cas faré una intervenció fent referència pels dos punts, tant per aquest com pel següent, que el nostre grup també va fer reserva de vot a la comissió informativa. En aquest cas ja els avanço que el nostre vot serà favorable. És evident que el pressupost correspon a l'equip de govern, en aquest cas, tant la seva elaboració com les seves modificacions al llarg de l'any, i nosaltres fem una valoració amb el seu conjunt. És evident que hi ha determinades partides que ens podem sentir totalment d'acord i molt més còmodes, i en d'altres que potser podríem entrar més a discutir el detall, però no ens sembla que aquest hagi de ser el nostre paper, sinó que el nostre paper en tot cas ha de ser una valoració global del conjunt de les modificacions que se'ns plantegen. Si en aquest cas fer una insistència en alguna cosa que també ha estat recurrent per part del nostre grup al llarg d'aquesta legislatura, que nosaltres sempre hem dit que ens sentiríem molt més còmodes que aquells diners que es destinen, en aquest cas, a presidència, que sabem que es reparteixen amb els diferents municipis, pensem que probablement la manera més la forma més transparent de poder-los dur a terme seria que aquests diners en bona part anessin ja directament en el fons, però evidentment guardant una partida
a nivell de presidència per a aquells casos d'emergència extrema que puguin sortir al llarg d'una legislatura, independentment de les modificacions que es puguin fer també en el seu moment, si es donen uns casos d'urgència que per part d'una partida concreta, en aquest cas de presidència, no n'hi hagués prou, es pogués dotar després o complementar pressupostàriament. En línies generals pensem que aquestes modificacions el que fan és revertir directament a municipis o entitats que en aquest cas treballen també pel conjunt dels ciutadans de la demarcació. Per tant, reitero i repeteixo que el nostre vot serà favorable. Senyor Noguer. Sí, en tot cas, gràcies per les seves paraules. Només voldria fer un incís en el tema de presidència, donat que amb aquesta modificació de crèdit els diners que destinarà a presidència per als ajuntaments és els mateixos que l'any 2016, el 2017 igual al 2016, 2,6 milions d'euros. D'un pressupost global de 111 milions d'euros. Per tant, és una partida que entenem i considerem que per qüestions d'emergència, i vostès també valoren des del punt de vista de cada grup polític que hi ha aquí, els que els ajuntaments en els quals es governa hi ha una necessitat i que tots plegats anem a veure el president o acompanyem alcaldes a veure el president per dir, escolti, això per aquest municipi és urgent i la millor per un altre, d'un altre tamany, no seria o no tindria aquesta urgència. Pensem que el fet que hi hagi una partida d'aquesta magnitud, però que en el conjunt del pressupost no arriba ni l'1%, per tant arribaríem a que aquests 2,6 milions d'euros entenem que seria, o al voltant de l'1 o de l'1,5%, doncs entenem que és una qüestió molt petita. Tingui en compte que en dades del 2015 aquesta Diputació el 75%, el 72,5%, el 73%, concretament el 72,55% dels ajuts han anat per lo que és concurrència competitiva, i moltes altres ajuts han anat amb nominatives al pressupost que també són explicitades. Per tant, el fet que hi hagi una partida a presidència que hi ha set i que hi ha anys que ha arribat a ser de gairebé 6 milions d'euros, en altres èpoques, però que gairebé ha set de 6 milions d'euros, entenem que si la Diputació de Girona amb un pressupost de 111 milions d'euros no pot tenir 2,6. Una altra qüestió seria dir, escolti, per què no els hi posen d'origen? Però, esclar, a l'origen també fem el que podem amb el pressupost i després s'han de modificar a mesura que han tingut el fons de contingència, que, per exemple, el dia entre divendres passat i aquest dilluns s'ha cobrat el que seria el tancament del 2015 més el cèntim sanitari que tots els ajuntaments, les diputacions i corporacions locals hem pogut cobrar i per tant hem pogut alliberar aquest fons de contingència perquè ara ja ho tenim caix a la Diputació. Per tant, bé, si això hagués pogut ser, probablement aquesta discussió o aquest comentari, que no discussió, al contrari, aquest comentari ens l'estalviaríem perquè hi seria d'inici. I val una mica contestant a tothom que en la comissió informativa va fer aquesta observació. Però si la Diputació de Girona no pot destinar pels seus ajuntaments 2,6 milions d'euros de presidència per coses urgents, que tots plegats tenim aquestes necessitats, realment entenem que és poca cosa, però que al final d'aquesta poca cosa s'arreglen coses importants pels diferents ajuntaments de la nostra demarcació. I entenem que, a més, compleix una qüestió que el president mateix i que el govern va dir en el seu moment que intentaríem poder ajudar en 2 vegades a tots els ajuntaments durant el mandat per qüestions que siguin més urgents. Una altra qüestió és a vegades que després l'urgència no està en urgència, però en tot cas la valoració de l'urgència no la fa el president, sinó que la fa tots i cada un dels ajuntaments de la nostra demarcació. Bé, sí, gràcies, senyor Saiz. Valorem positivament el fet que aquesta partida d'entrada hi hagi hagut una disminució en aquesta legislatura, la qual cosa s'ha de reconèixer, vostè ho ha dit, hi havia hagut en pressupostos anteriors, legislatures anteriors, una partida més important. Per tant, ho valorem. El que també valorem nosaltres és el fet que a vegades les urgències també poden ser més urgències o no tant urgències. Per tant, aquí és una mica aquest sentit d'aquest repartiment equitatiu que ens sembla correcte, però també que hem de valorar en aquest sentit poder-ho compaginar amb una urgència que sigui realment contrastada. Senzillament això. En tot cas, valorem l'esforç que ha fet el govern, en aquest cas, de recular aquesta quantitat i aquest import al llarg d'aquesta legislatura. Alguna intervenció més? Entenc que tots estem a favor d'aquest punt. El primer punt. Doncs, per tant, senyor secretari, tots a favor. Passaríem al punt segon, que és l'aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit. Senyor Noguer.
Gràcies, senyor president. En tot cas, això ho diu el títol, aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit. Per tant, aquí suplementem diferents partides per un valor d'1.613.500 euros que es treuen bàsicament del fons de contingència per 1.610 i per ajuts d'organitzacions no lucratives 3.500 euros. I aquí van atencions protocol·làries 50.000, ajuts a entitats no lucratives per inversions de presidència 50.000, patrocinis esportius 120.000 euros, el Patronat de Turisme Costa Brava Girona 300.000 euros, ajuts a ajuntaments per inversions, comentàvem ara, 1 milió d'euros, comunicació, publicitat institucional 10.000, despeses diverses de protocol i premsa 20.000, entitats no lucratives, ajuts a entitats no lucratives, comunicació cultural 1.500, estudis de treballs tècnics, serveis externs, noves tecnologies 60.000 i subvencions d'entitats esportives, projectes d'interès especial 2.000 euros. Total fa aquest 1.613.500. Bàsicament aquí, ja ho diu el seu títol, és suplementar crèdit de diferents partides que tenen aquesta necessitat per arribar a final de l'exercici. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt. Senyor Fernández. Sí, gràcies, president. Bé, aquest debat una miqueta ja s'ha fet abans en l'anterior punt, fruit de la intervenció del portaveu d'Esquerra Republicana. Bé, el nostre grup en aquest punt també va deixar la comissió sobre la nostra reserva de vot. Volem anunciar que ens abstindrem, bàsicament perquè nosaltres ja en la pròpia comissió i també en el pressupost d'aquest any vam posar de manifest, a part que vam fer diferents propostes que algunes van estimar, doncs ja vam posar de manifest que no ens semblava gaire bé la partida de sortida, diguéssim, de presidència. Per tant, si en aquell moment la qüestionàvem, si ara a més la incrementem, és obvi que per un tema de coherència política el nostre grup no pot donar suport al punt. Sense que això vulgui ni molt menys que no reconeguem l'esforç que està fent el govern per, diguéssim, anar cap a la lliure concurrència, és obvi. Sense que això vulgui dir que no reconeixem també l'esforç que estan fent amb les subvencions nominatives, que penso que és una bona eina, però bé, en qualsevol cas nosaltres pensem que caldria anar cap a una tendència de deixar la partida de presidència cap a les urgències i, per tant, si això comportés incrementar el fons de cooperació, perfecte. En qualsevol cas, la nostra proposta, la nostra votació és una abstenció molt lligat amb el debat que vam fer en el pressupost per mantenir aquesta coherència. Dit abans, no s'entendria massa que el nostre grup ara digués que sí a aquesta modificació, com ja qüestionàvem d'entrada la partida inicial de presidència. Per tant, amb aquesta mateixa línia volem mantenir l'abstenció i crec que fora bo, ja dic, com ho esteu fent, el govern ho està fent, que és caminar cada vegada més cap a que aquestes partides puguin ser de lliure concurrència i deixar la partida de presidència per les qüestions urgents. Ja sabem, segurament, que segons per quins municipis el que és urgent per un pels altres no ha de ser. Potser sí, però en qualsevol cas també podríem estar tots d'acord que hem vist alguns decrets que l'urgència per nosaltres està bastant qüestionada. Segurament que aquest municipi, aquella proposta que fa és molt urgent, però amb el concepte d'urgència suposo que tots més o menys sabem què vol dir. I la urgència no vol dir, doncs, alguna vegada les propostes que fan. En qualsevol cas, torno a repetir, ens abstindrem, però que a la vegada serveixi per reconèixer l'esforç que estem fent tots en anar cap a aquesta via de la lliure concurrència. Gràcies, president. Gràcies, senyor Fernández. Senyor Noguer. Sí, una mica el que he dit, no? I el que havia dit a les comissions informatives, en el sentit que l'esforç del govern i amb l'ajut de tots vostès, qual cosa també cal agrair-lo, és en el sentit que la concurrència competitiva fos un tant per cent molt elevat d'aquesta corporació que no pot ser d'altra manera i arribar a xifres del 70, 72, 73% ens sembla que hem fet un pas endavant. Que vol dir que hem acabat? Probablement no, però que en tot cas això és així. Un altre esforç important que s'ha fet, i vostè ho ha dit, és posar ajuts nominatius, que es poden discutir en el pressupost i que per tant és com si tinguessin la concurrència competitiva. I per tant, doncs això també és un altre esforç en el qual el podem discutir-lo aquí, tant en el pressupost com en les modificacions de crèdit, i també queda resolt d'aquesta manera. I per tant, això que s'ha endreçat d'aquesta manera és un tant per cent molt elevat del pressupost, que no era tant i que al llarg dels anys això s'ha anat posant a aquest ordre. Bé, jo reitero lo de presidència. Probablement, si això s'hagués posat d'inici i no haguessin tingut aquesta discussió, si no es va posar d'inici, ho he explicat abans, pel motiu que és. Tots i cada un de nosaltres, i vostè que també porta molts anys en el món local, sap que la urgència que pot tenir en un moment determinat el municipi o un municipi de qualsevol de nosaltres és diferent. Entre el plenari, aquí representem ajuntaments de diferents tamanys
I probablement una urgència no és per un tamany, doncs no sé, com el que vostè representa, el que jo represento, no és el mateix que el que representa un altre diputat o diputada d'aquesta corporació. I llavors aquesta sensibilitat de l'urgència l'ha de valorar el propi Ajuntament, no? I complir amb allò que el govern i el president d'una manera especial va fer esment a l'inici de la legislatura. Dir, escolti, jo intentaré ajudar a aquelles qüestions que els ajuntaments prioritzin com la seva urgència. I com que les urgències són diverses i diferents i tots els que estem aquí representats al final tenim companys i companyes que estan governant amb ajuntaments diversos i diferents. I vostès saben que acompanyen a visites en el president de diferents ajuntaments en el qual el que se li demana probablement algun company o companya seu probablement pel seu ajuntament no és prioritari i en canvi per aquell ajuntament ho és. I al final què li demanem al president al final tots plegats? Perquè ara aquí podem fer el discurs que volem, però què li demanem al president? Ajuda en aquell ajuntament, ajuda en aquest... I el president amb això intenta complir. Si no li posem diners és evident que el president amb molta voluntat ni podrà rebre ni podrà complir. Per tant, i què fem? Incrementem la partida respecte al 2016? No. Deixem la partida del 2017 igual a la del 2016. Per necessitats del president, probablement, si li dobléssim la partida, no sé si encara tot en faria prou, però al final, això què vol dir? Que els ajuntaments d'urgències i necessitats en tenen, perquè si demanen per bord de 4 milions i en tenim 2, al fi i al cap, és perquè els ajuntaments... Que els ajuntaments els malgasten aquests diners, no, perquè són coses que necessiten per fer tots i cada un dels ajuntaments. Però el que és important és partir de partides de 5 milions d'euros i avui discutir que el 2016 i el 2017 la partida són de 2.600.000. Bé, doncs, com deia el senyor Saiz, ja és un salt, no? Ja és un salt. I, per tant, nosaltres entenem que això li hem de posar-li, entenem que la Diputació ha de tenir un claix que no representa més enllà d'entre l'1 i el 2% del pressupost, precisament per tenir coses urgents. Perquè si no ens trobarem que hi haurà una cosa urgent, de veritat, un dia que passarà i li direm, miri, no podem fer-ho, vagi concurrència competitiva i si s'ha gastat l'any que ve. Això tampoc crec que ho podem fer-ho, ho hem discutit a Comissió Informativa, ho hem discutit a Junta de Portaveus i ens sembla que fer aquesta qüestió és un bé pels ajuntaments. Aquests diners, tots i cada un d'ells, van per al nostre ADN, per la nostra raó de ser, que és per ajudar els ajuntaments. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Noguer. Bé, jo he arribat a aquest punt per al·lusions, no volia intervenir, però per al·lusions ho faré. Jo primer us vull agrair tant al grup d'Esquerra com al grup socialista el to. De fet, portem 2 anys junts i jo crec que el to de tots els diputats és prou correcte, però jo em sento molt incomprès amb aquest tema. I us ho dic amb les dades a la mà, però també per un sentiment que no acabo d'entendre. I no acabo d'entendre perquè la majoria dels diputats heu acompanyat alcaldes en el meu despatx a demanar subvencions que podrien ser qüestionables si són d'urgència o no. Per tant, heu estat partíceps d'això. Després, amb les dades a la mà, dius, home, si partíem de 5, ara estem a 2,5 i al final presidència s'acabarà gastant 3,5, perquè aquí hem d'explicar que hi ha una part que va a ajuntaments, hi ha una part de presidència que va a consells comarcals, hi ha una part de presidència que va a consorcis, hi ha una part de presidència que va a entitats, hi ha una part de presidència que va a inversions d'entitats, hi ha una part de presidència que va a particulars, i quan ho restes, d'aquests 3 milions i escaig, en queda 2.600, per tant hi ha 900 que van molt més repartits. I jo torno a explicar que la meva sensació és d'incomprensió absoluta, quan aquest és un tema que quan parles amb els ajuntaments, que finalment és el client en el qual li devem aquesta ajuda, tots n'estan encantats. Llavors, vostès, que esteu a l'oposició, quan sentiu que tots els ajuntaments, per tant, totes les alcaldesses i tots els alcaldes, independentment del color polític que sigui, estan contents d'aquestes ajudes, perquè per ells la seva urgència és segurament el més important, ningú ho qüestiona, cap formació política ho qüestiona, però em trobo reiterades vegades que tant amb el pressupost com a l'expedient de modificació de crèdit
es critica la partida del president. El president ha de fer política i si no tens pressupost no pots fer política. I el president ha d'atendre en els ajuntaments, perquè si ho transformem tot en concurrència pública, què fem aquí els diputats? I això ho sabeu vosaltres. Precisament el Partit Socialista i Esquerra, que vàreu estar en el govern d'aquesta casa i que teníeu ni el 40% en convocatòria pública, ni el 40%, nosaltres tenim el 73%. I com que els diputats de govern i el president han de fer política, fa falta aquests diners. Jo entendria, i ja no ho poso en l'àmbit de crítica perquè agraeixo el to i no és una crítica, sinó una reflexió que han fet, jo entendria que avui ens estiréssim tots els cabells si aquí el president es gastés 5 milions. Dirien, home, però què és això? Falta de previsió, les coses mal fetes, segurament aquests diners d'on surten, però estem fent el mateix que vam fer l'any passat, exactament el mateix. El que potser ho corregiríem si de bon inici en el pressupost poséssim aquests 2.600.000, jo ho dubto, perquè posarem els 2.600.000 en el pressupost del 18, que el vicepresident econòmic s'hi ha compromès, i també m'ho criticareu. Però després, una vegada s'hagi aprovat el pressupost, acompanyareu, que és la vostra feina, la feu molt bé, en els vostres alcaldes i alcaldesses a veure'm per buscar aquestes subvencions. Clar, no entenc res. No entenc res, perquè si no fos una cosa que no necessitéssiu i que no veiéssiu bé, no faríeu aquest exercici. Per tant, conclusió, i ja us dic que no volia intervenir, però com que no ho entenc, jo torno a insistir que aquí nosaltres treballem per als ajuntaments, que aquests ajuntaments, el rèdit també el traieu vosaltres perquè acompanyeu les visites i feu la vostra feina molt bé, i que la qüestió de que si són coses que tenen una translació amb emergència o amb coses singulars que hagin passat al municipi, també ho deixem a criteri de l'Ajuntament. A vegades, fins i tot, els nostres serveis tècnics han hagut d'esmenar alguna petició. Jo crec que estem fent una feina correcta, avalada per tothom, i que finalment tots els ajuntaments de la demarcació de Girona, per primera vegada a la història d'aquesta Diputació en democràcia, puguin tenir les mateixes ajudes igualitàries, jo crec que és un fet destacable. I amb això no us demano que la pròxima no m'ho critiqueu. Això està al vostre àmbit, però jo us demano que sigueu coherents. Perquè si m'ho critiqueu, després no ho utilitzeu. Passaríem a votació, senyor secretari. Sí, 18 vots a favor. Sí, vots a favor. 18 vots a favor. Abstencions. 3 abstencions. S'ha aprovat amb 18 vots a favor i 3 abstencions. Passaríem al punt 3, que és l'informació al ple de l'execució del pressupost. Senyor Noguer. Sí, gràcies, senyor president. Aquest és un tema només donar informació al ple de l'execució del pressupost general de la Diputació pels seus organismes autònoms i consorcis escrits i sobre el moviment de la situació de la tresoreria referents al primer trimestre de l'exercici. Aquest és un tema de formalisme, això s'ha d'enviar al Ministeri i en tot cas és donar-ne compte en el ple dels diferents organismes que ja veuen que algun organisme i algun ens de la casa ha pogut complir més en el pressupost o no en funció de com se resolen les convocatòries també. D'acord? I passaríem, si li sembla, president, al punt 4. Sí, el punt 4. Que és l'aprovació de la modificació dels estatuts del Consorci de les Gavarres. Aquest també és una adaptació del Consorci de les Gavarres. Després que el mateix Consorci ho hagi aprovat, enviar-ho a tots els ens que formen part del patronat i, en tot cas, portar-ho aquí a la seva aprovació definitiva. Alguna intervenció sobre aquest punt? No. Per tant, senyor secretari, per unanimitat aprovaríem el punt 4. Passem al punt 5, que és l'acceptació d'una delegació de Xaloc. Gràcies, senyor president. En tot cas, acceptar la delegació acordada de diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona i concretament aquí és l'Ajuntament de Llers la recaptació en període executiu del cànon dominical i les sancions urbanístiques i d'activitats. Gràcies. Gràcies. Alguna intervenció? No. S'aprovaria, doncs, senyor secretari. Passaríem a la Comissió de Territori amb el punt 6. El primer punt que ens presentarà el diputat senyor Costabella fa referència al text refós del Pla de Serveis d'Assistència en matèria de prevenció d'incendis. Sí, gràcies, senyor president. Bé, en principi hi ha alguns ajustaments i modificacions en els textos per fer-los més clars. El que és
substantiu és que a partir d'ara per les línies 1 i 2 es podran dur a terme en col·laboració dels Consells Comarcals corresponents i això permetrà fer acords amb ells i donar la subvenció per a aquestes línies que irà destinat a redacció de plànols i obtenció de dades cadastrals. També s'elimina la referència de l'execució forçosa del pla de serveis, ja que l'entrada en vigor de la tasca facilita molt el tràmit i no cal anar a l'execució subsidiària. I també eliminem els criteris de puntuació perquè a la pràctica estem donant servei a tots els ajuntaments que ho demanen i anirem fent segons l'ordre de sol·licituds. Si hi ha alguna pregunta? Moltes gràcies. Intervencions? No n'hi ha, per tant aprovaríem per unanimitat, senyor secretari. Passem al darrer punt que ens presentarà el diputat Carles Álvarez, que és l'aprovació del text del conveni entre la Diputació i l'Ajuntament de Vilademuls. Gràcies, senyor president. Bé, l'Ajuntament de Vilademuls ha manifestat l'interès de disposar d'una carretera de titularitat de la Diputació de Girona, que és la llei 5133, que va des de la carretera de la Generalitat, la 513, fins al Sant Marçal de Carentella, que és un nucli de 3 o 4 habitatges i que té una carretera que té una longitud de 1.463 metres i amb una amplada de 3,2 metres, no té voral ni cuneta, sí que està asfaltada, però té unes característiques que són més d'un vial local que no pas d'una carretera a la Diputació. Per tant, des de la Diputació ja estem d'acord en fer aquesta cessió perquè aquesta carretera codificada passi a ser vialitat local. I, per un altre costat, tenim que l'Ajuntament de Vilademuls és titular d'un camí que uneix la carretera de la Generalitat, la 513, i una altra de la Diputació, que és la 5132, i a més també dona connexió supramunicipal a nuclis com Sant Esteve de Guialbes, Galliners i Vilabenut. Per tant, és una carretera que a més està les seves característiques geomètriques són les adequades per poder codificar-la com a carretera supramunicipal i amb una amplada de 5,2 metres i té una longitud també de 2.140 metres i a més està dins del que és el Pla Zonal de Carreteres de la Diputació. Per tant, té totes les característiques perquè pugui codificar-se i d'aquesta manera aquest conveni el que es proposa és fer aquesta permuta i adaptar cada carretera a les seves característiques i al seu ús més adequat. Un com a camí municipal que fins ara era carretera i un altre que era carretera, o sigui que era camí que passi a ser carretera codificada, a part d'alguns ajustos que s'han de fer de millores, però són petits. Per tant, el que es proposa és aprovar aquest conveni i posar-lo a l'oposició pública. Molt bé, moltes gràcies, senyor Álvarez. Intervencions sobre aquest conveni? No? Doncs per unanimitat l'aprovaríem. No havent-hi més punts a l'ordre del dia, s'aixeca la sessió. Molt bé. Semblem entre ramaders.